Callús ha estat una altra de les poblacions de la Catalunya central que ha adaptat el format de caramelles a la situació actual. Diumenge al migdia, unes 200 persones van poder assistir com a públic a unes caramelles estàtiques. I tot això després de passar per uns controls de seguretat i una inscripció prèvia. L'organització havia preparat la plaça Doctor Vers per a que les cantades, ballades i les ballestes que no van poder passejar pels carrers almenys es poguessin lluir dalt de l'escenari. Bé, aquest any hem hagut de fer unes caramelles diferents, tot i que l'any anterior no vam poder-les celebrar com un any normal degut a la pandèmia. Aquest any hem habilitat un espai aquí a l'aire lliure perquè pugueu gaudir de les caramelles. Tot i que no s'assemblava en gaire a l'esperit de les caramelles tradicionals, que suposen els passacarrers i les cantades a les masies dels pobles, el poder-ho fer així, si es compara amb l'any passat, com a mínim va permetre tastar les caramelles. De caramellaires hi han entre unes 80 i 120 persones inscrites, que són els que porten el pes de la festa, que són els balls i els cants, i després gent del públic, hem habilitat una zona de 250 places amb cadires, tothom el públic assentat, i al voltant també hi pot haver-hi més gent, tot gaudint de l'espectacle. En total, un centenar de caramellaires van pujar a l'escenari en un espectacle breu, però a l'espera de temps millors. Aquesta solució de les caramelles estàtiques i retransmeses per la xarxa també es va adoptar a altres poblacions, com Santpedor, Sant Vicenç o Castellbell i el Vilar.